Vale, aquest vídeo, el tercer o quart vídeo del dia, és per ensenyar els macros d'avui, estan complets. Vaig agafar molèstia al colze i no vaig poder entrenar gaire ahir i abans d'ahir. I avui tampoc no faré gaire. Em falta una mica de proteïna i una mica de carbohidrat. Amb què ho complemento? Pues vaig a afegir un snack d'avena i què més? Per la prote. Avena i què més? Tinc unes hamburgueses vegetals però em puja massa la grassa i 2 ous també em pujaria massa la grassa. El, per exemple, cacauet en pols desgrassat. Va a mirar. Uf, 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 uf. Mm, proteïna. Li hauria de fotre 60 grams, jo crec. 2 racions d'allò i d'avena. Amb els 100 grams no sé si em passo. Faig un copy-paste ràpid. Vale. 100 grams d'avena i 60 de cacauet desgrassat. I amb això faig un bon check. Vale? Són 100 grams d'avena i 60 de polvos desgrassados de cacauet. I vídeo de 2 minuts, però 2 minuts, falten 8 minuts abans del treball i no faré tard. I tampoc faré els macros. O sigui que em vaig a fer una papilla amb aigua per no afegir més grassa perquè també estic al límit. També estic al límit, inclús massa grassa. Massa grassa amb el cacauet desgrassat. Però bueno, és el que hi ha. És el que n'hi ha. Vale? I res més, i aigua a part. I llavors així em mentalitzo del servei de la nit del restaurant, beure aigua i ni una clara, ni una cervesa, ni res, perquè llavors em passo de grassa més que res. Vale? Adeu.